no soparem a casa, vendran a sopar a casa nostra. Ya la hacemos en casa porque los restaurantes tienes que encargarla con mucho tiempo. Lo que pasa es que, claro, cuando hay niños pequeños por medio es más cómodo en casa. Siempre ha quedado como en el hogar. En general no, per sopar no, per mort de ma mare, que és major i és dependent. Han demanat porcella i 4 gambes i ja està. Jo no sé, Antònia, si tu ja tens organitzada la nit de Nadal, si vas en temps, si tens tot planificat. No, jo he esperat a lo darrer, encara me falten coses, ja només de xerrar, jo ja m'agobi. No passis, espera, que encara tens un pot de marge. Enguany nosaltres anirem a fora, i així, fora presses, fora passar pena... Mira, així és una bona opció, no has de fer cap feina ni una, però crec, Marta, que no seràs l'única, perquè pareix que enguany hi ha més reserves que mai en els restaurants. En Xavi ara ho ha anat a comprovar. Només queden 4 dies per la nit de Nadal i és per això que avui venim fins en aquest restaurant per demanar a Vanessa. Mem, si ja estan complets tant per dia 24 com per dia 31. Vanessa, bon dia, com estàs? Muy bien, muchas gracias por venir a visitarnos. Vanessa, com teniu ja les reserves? Ja hi ha molta gent apuntada per venir. Pues el día 31 ya estamos completos y el día 24 casi ya tenemos la lista completa, sí. I de Vanessa, xerram d'aquí uns instants, si t'apareix? Por supuesto que sí, gracias. I de tot d'una parlarem de l'assumpte, de si hi ha moltes reserves confirmades i sobretot dels preus, com sempre, d'aquí uns minuts, aquí als 5 dies. Ara ho deia, Marta, 4 dies queden per la nit de Nadal i n'hi ha molts que sigui pels preus que han trobat al mercat o perquè s'han quedat sense idees, prefereixen rompre la tradició de sopar a casa i aniran a un restaurant. Sigui per dinar, per sopar, els restauradors són bastant optimistes i preveuen un increment de clients. El nostre company Xavi ara ha anat a un restaurant on de moment tenen ple ja per Cap d'Any. El Nadal ja és pràcticament aquí i és per això que avui hem vingut fins en aquest restaurant a Gènova per veure com van les reserves, ja que no només venen sopars d'empreses, sinó que també moltes persones ja es plantegen el fet de sopar amb la família i amb els amics la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any. És per això que venim a parlar amb Vanessa, la propietària d'aquest restaurant. Bon dia, Vanessa, com estàs? Bienvenidos, muy bien, muchas gracias. Ben, Vanessa, ara sí que veiem tota aquesta taula ben gran, moltísima gente, ¿eh? Pues vienen ahora a comer, vienen ahora a celebrar un poco la Navidad con anticipación. Ahora hay muchas familias que, como bueno, las familias crecen, las casas son más pequeñas, con lo cual pues deciden celebrar pues unos días antes. Claro que clar, això m'imagino que és sopar d'empresa, no? No, es una comida familiar ahora. És a dir, inclús hi ha gent que prefereix fer el sopar de Nadal un parell de dies abans. Correcto, y a lo mejor el día de 24 o el 25, pues cada uno lo hace en su casa, con su pequeña unidad familiar, pero unos días antes pues se reúnen en restaurantes también, no solo los de empresa o amigos, sino también las familias. I és que, Vanessa, aquesta és una tendència que cada vegada està més a l'alça, és a dir, que la gent prefereixi venir en el restaurant en lloc de cuinar a casa seva. Pues yo creo que sí, y desde que el 24 Nochebuena pues es un día laborable, pues tradicionalmente pues ahora ya no hay tanto tiempo, que si la compra, que si fregar, que si preparar la comida, pues ya no da tanto tiempo, con lo cual sí, pues es mucho mejor, ¿no? Pues ducharse, ponerse guapo e ir a celebrar tranquilamente sin que luego tener que ahí estar limpiando la casa por todo. Yo creo que sí. Clar, i és que ara te volia demanar per el tema dels preus, perquè, clar, moltíssima gent, bé, no moltíssima gent, però sí que hi ha molta gent que pensa que, bé, pot ser que estant de casa seva se pot gastar més d'obvés amb el mercat i anar a comprar tots els ingredients que venguent a sopar a un restaurant. Aquesta hipòtesi, trobes que és certa? Bueno, ahora mismo con la inflación que hay de precios, piensa que frutas y verduras han subido un 30%, pescados en este último año hasta un 50%. Nosotros compramos grandes volúmenes, por supuesto, con lo cual y trabajamos, puede ser que sí que ahorren, pero lo que sí que yo creo que es más, que influye, es más el momento del disfrute. Yo creo que en esto sí que hemos cambiado. I ja, finalment, clar, des de l'any passat no vareu poder fer aquesta classe d'esdeveniments, però les reserves han augmentat, no?
Bueno, nosotros el año pasado tuvimos muchísimas reservas, la verdad, ¿eh? El día de fin de año estábamos completos y por nuestra parte fue el momento del gran brote del Omicron, decidimos devolver el dinero a todo el mundo y cerrar. Este año también estamos completos, la noche de fin de año, Nochebuena estamos casi completos, 25 estamos completos. Yo creo que después de 2 años de COVID tenemos muchas ganas de celebrar todos, ¿a que sí? I doncs sí, ja ho poden dir que hi ha moltíssimes ganes de celebració. Vanessa, si te pareix, mos deixes anar a la cuina a veure quin menú esteu preparant per aquesta nit de Nadal? Por supuesto, bienvenidos. I de companys anant cap a la cuina. I és que en aquest moment volem venir fins a la cuina perquè hem parlat amb na Vanessa respecte als preus i les reserves, però ara volem parlar amb el cuiner. Ibai, buenos días, ¿cómo estás? Hola, buenos días, ¿qué tal? A ver, Ibai, te vemos aquí maquinando algo, esto me parece que es una reducción, ¿no? Porque esto huele y alimenta. Sí, correcto. Aquí estamos preparando ya un poquito el menú del sábado y aquí estaríamos haciendo ahora una reducción de cochinillo, que sería el principal de nuestro menú. Claro, y aparte de esta reducción de cochinillo, ¿qué partes integran el menú de Nochebuena de este año? Pues mira, con la copa de cava de bienvenida servimos una ostra con un coulis de fresa picante, un poquito de maracuyá y un aire de lima. Y luego serviríamos unos entrantes a compartir, que sería un bombón crujiente de gamba roja casera, una tostita de foie con castaña de temporada y unos bocaditos de jamón ibérico. ¿Y el postre sería? El postre este año nos hemos decidido por una sopa de chocolate y fruto rojo frío con un bizcocho roto de almendra y un heladito de turrón, para darle un toque navideño. Pues Ibai, esto tiene muy buena pinta, así que os deseamos la mejor de las suertes para estas navidades y las que vengan. Muchas gracias. I de companys, ja heu sentit Ibai, ja heu sentit na Vanessa, que ens han explicat com preparen el menú de Nadal d'enguany i que les reserves han augmentat moltíssim. Així que vos conviden a venir a Tastaró. Molt d'anys a tots. A més, avui també mos visites Guia Cultural de Fita Joan Carles Palos i, per tant, anirem d'excursió i, concretament, en el Far de Capdepera. No bon aneu. Avui, els 5 dies, anirem d'excursió a Capdepera i veurem una petita ruta per tots els monuments més importants que l'envolten i, sobretot, que envolten la seva costa. Coneixerem la seva importància històrica. Per això, serà d'aquí uns minuts, com sempre, aquí en els 5 dies. Estem ubicats a damunt del mapa, Joan Carles, però per conèixer més a fons aquest espai el visitam amb el filòleg Joan Cabalgante, gavellí de Socarrel i expert guia muntanyenc, i també amb l'historiador local i president de l'Associació Cultural Cap Vermell, Josep Terrassa. Mireu totes les curiositats, totes les històries, les llegendes que mos han explicat. Això que veus aquí és el Far de Capdepera i és que avui hem vingut a fer una petita ruta senderista per aquí, per aquesta zona. I és per això que hem convidat en Joan Cabalgante perquè ens expliqui tot un poquet, tots els secrets que amaguen aquesta zona. Joan Cabalgante, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé, moltes gràcies per ser. Gràcies per atendre-nos. De res, clar, explica'm-nos un poquet, perquè això és terra de conquestes i amaga bastant de secrets. Conta'm-nos un poquet la importància que pren aquest Far de Capdepera. Bé, aquest far és, diguem, la part més oriental de l'illa i aquí comença, diguem, l'inici d'allò que és la població de Cala Ratjada, no? Cala Ratjada com a poble de pescadors i aquí, diguem, que la carretera arriba fins aquí. És un dels pocs fars habitats que hi ha i és el que, diguem, domina la part del canal de Menorca on hi ha tot el far del Truig, diguem, a l'altra banda i... Clar, és que dirien que és el que està, entre cometes, més pròxim a Menorca, d'alguna manera. Sí, dirien que sí, no? Quasi veïnats som. Clar, és que allà en el fons crec que no s'aprecia molt bé, però sabeu Menorca, però Joan, ara, per exemple, sí que tens un parell de versos que mos has preparat que has escrit tu, no? Sí. Si mos podries llegir una miqueta... I tant. T'escoltam. D'acord. Oració del Far de Capdepera. Far que enlluernau d'en fora aquesta llar. Soc el capità que pernocta a tavernes, d'ampolles ornades amb peixos de llata. Far o dona, traieu el mapa de les rutes de l'oblit, aquesta nit il·luminada d'estrelles que estotjau dintre la carcassa. Fantàstic, Joan, mos ha encantat. Moltíssimes gràcies per aquest petit recital. Però si te pareix, anem a continuar la nostra ruta i anem a veure la Torre Albocada. Anem-hi. I anem cap allà. I també, Joan, clar, ara venim fins en aquest punt, ens pots explicar
res, ràpidament un poc, què és el que veurem ara a la Torre Esbucada? Bé, ara estem a un desnivell de 58 metres de mar. Ja n'hi ha, Ja n'hi ha, sí. I anem en direcció a la Torre Esbucada, que és una torre de meitat del segle XVIII, i bé, en teoria era una torre que ja al 1793 ja s'esmentava que convendria reconstruir-la i ha aguantat fins ara, però està, diguem, en una zona ja delicada. Pot degradar, pot ser... Exacte. Hi ha diferents entitats, com el Cap Vermell, Arca, que han esmentat aquesta deficiència, no? I de Joan, si t'apareix, ho anem a veure ara mateix i mos ho mostres quan siguem allà in situ. Perfecte. Fantàstic. I ara, com podeu veure aquí darrere meu, som a la Torre Esbucada, però és que sí que és vera que aquesta part està un poc millor, però per darrere està mig derrocada, però per això li volem demanar a en Joan. Joan, per què se li diu la Torre Esbucada en aquest monument? Aquí hi ha una anècdota molt interessant, que és la de l'almirall Cochaure, que va estar aquí amb una fregata anglesa, i des d'aquesta torre se li varen fer 2 canonades i després ell va respondre va enviar una petita comitiva amb la particularitat que duien fures i per un descanal de ventilació varen mollar una fura amb una herba seca encesa i com que va gelar espolvorí va esclatar tota la torre. I això va ser dia 22 d'abril de 1808. Clar, i és que això és una història fascinant, però sí que veiem que aquí de vora de la torre tenim una espècie de caseta. Clar, això m'has contat abans que seria una espècie d'enclavament estratègic, no? És a dir, d'aquí se vigilava tota la costa de Menorca, era... Esclar, aquí, a partir de la Guerra Civil, hi va haver un destacament, diguem, falangista que va decidir estar aquí per poder vigilar tot el que era la part costanera de l'illa, no? Penseu que a l'època, durant la Guerra Civil, se varen formar aquests petits destacaments i bé, conjuntament aquí en la torre hi trobam aquesta caseta. Fantàstic, Joan, i ara si t'apareix anem a la següent aturada que m'hauries de recordar quina és. Anant cap a la Torre Cega. I si t'apareix anant cap allà i mos contes un poc més. Perfecte. Gràcies, Joan, anem cap allà. I ara nosaltres acabam la nostra ruta senderista en aquest punt, perquè, Joan, aquí al nostre darrere podeu veure la Torre Cega. Això ja és un poc més de nivell, perquè això era, diguem, bé, era propietat del banquer Joan Marc, no? Sí, bé, era de Leonor Cervera i Joan Marc, i és una torre que se li diu cega precisament perquè si les altres sí que veien, aquesta, diguem que era pensada per vigilar la mar. I és una torre que se li va recomanar arquitectònicament a l'arquitecte Reinés, que la va projectar l'any 1915 i el 1917 va estar acabada. I és de tipus regionalista i té una gran escalinata i aquí hi ha hagut grans obres a nivell pintura, escultura, a nivell internacional. És a dir, aquí ha vengut gent de Nova York per poder veure una obra en el Palau d'en Marc. I pot pensar, és que, clar, Marc, diguem, no només eres l'amo d'aquesta casa, però, clar, aquí a Capdepera va tenir una importància bastant important del manco en el principi, no? Sí, esclar, el matrimoni Cervera-Marc ha marcat allò que és el poble de Cala Ratjada i Capdepera per les figures que eren ambdós. I fins ara. I Joan, moltíssimes gràcies primer de tot per atendre'ns els 5 dies i després també gràcies per il·lustrar-nos un poc més sobre la història de Mallorca, així que quedes convidat a tornar quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I companys, ja ho heu vist, això és el que ens ha contat en Joan sobre aquesta petita ruta que han fet per aquí, per Capdepera, i vos deixam amb aquesta imatge fantàstica d'aquest paisatge perquè el pugueu disfrutar i esperem que el pugueu visitar ben aviat. Moltes gràcies, Xavi.